A 25 kilómetros de Valencia, trobem la capital de la comarca del Camp de Túria, Illíria. A la ciudad de la música también tienen otra pasión, el fútbol. De la unión del Llíria Club de Fútbol y del Atlético Llíria, y amb el suport de la Asociación de Exfutbolistas del Llevant Unió Esportiva, ha nascut recentemente el nou projecte esportiu Llíria Llevant Unió Esportiva. Unió es la paraula que defineix esta nova etapa futbolística a la ciudad, on més de 350 xiquets i xiquetes, des de querubins fins a amateur, s'esforcen per créixer i complir els seus somnis esportius. L'escola té equips en 19 categories, entre ellas un equip sub-16 femení y un infantil y un amateur de futbol sala. A més, resaltar que el club compta amb un equip inclusiu de xics de la població, mostrant la seva sensibilitat i responsabilitat social. Més de 50 tècnics treballen diàriament al club per ensenyar-los a defendre en zona, fer desmarcatges de ruptura, driblar, xutar amb efecte el valor, però sobretot per transmetre'ls els valors del club. Y que tengan respeto, educación, más o menos como una escuela, pero deportivamente. Lo mismo que hacen en la escuela, que respetan al rival, a los árbitros, que sean educados y que sepan que esto es para jugar y divertirse y hacer amigos. Sobre todo, que hagan amigos. Els entrenaments i els partits del Llíria Llevant Unió Esportiva es desenvolupen al Camp Municipal d'Esports El Canó, que compta amb dos camps de gespa artificial de futbol 11 i un de futbol 8. A més, des del 2020, el club utilitza també un camp més de gespa artificial a les instal·lacions del Prat. Allí duen a terme la seva metodologia de treball. Hacemos más hincapié a lo que es el descubrimiento guiado. Nosotros, bueno, pues cuando un niño realiza una acción, le vamos haciendo preguntas y él mismo que descubra cuál es la situación real o cuál es la mejor situación que tenía que haber adoptado. Un nene que encara, por ejemplo, a un portero y le decimos, bueno, ¿qué has hecho? Pues he intentado hacer una vaselina. Había espacio, la situación era cómoda, el balón lo tenías bien, ¿qué podrías haber realizado mejor? A més de la competició, el club celebra esdeveniments per reunir i celebrar esta passió conjunta per l'esport. Estes passades Pasqües, el club organitzava el seu primer torneig Ciutat de Llíria a Leví, on els xiquets gaudien del futbol amb altres menuts d'equips com el Burjassot, Tavernes Blanques, Ribarroja i Gilet. A la fi, futbol i diversió cada dia a les instal·lacions del Canó.